Un ruixat d'aigua neu sorprenia aquest dijous al matí els pocs veïns d'aigua freda que s'atrevien a sortir al carrer. La neu ha caigut tímidament durant la nit, quan la cota ha caigut per sota dels 400 metres i fins a les 10 del matí s'han arribat a acumular prop d'un centímetre. A primera hora encara s'han pogut apreciar teulades i cotxes ben enfarinats. Allà a les 9 ha començat a plovisquejar, després d'alguna bolivaina de neu. Fa mitja hora que has vist com nevava. Ha set el cop que ha nevat més fort. Llavors ara ja ha calmat, ha d'haver esperat. Ja feia dies que els avisos per nevades havien posat en alerta l'Ajuntament, però l'escassa intensitat ha evitat que la neu agafés a terra. Els vehicles han pogut circular durant tot el dia pel municipi sense cap problema i només els vianants han hagut d'anar en compte de no relliscar amb el gel d'algunes aceres. La neu donarà pas a les pluges aquest divendres.